gent, avui a Tec Català analitzem l'iPad de tercera generació, també conegut com el nou iPad. Anem a procedir a agafar el dispositiu. En aquest cas ens trobem en la versió de 32 GB color blanc i pantalla Retina. En el disseny no hi trobem res que obstaculitzi l'essència d'Apple, ni tant per davant com per darrere. A la part de frontal hi trobem el botó Home, una càmera de 1,3 megapíxels que serveix per fer videotrucades i la pantalla de 9,7 polzades, tàctil amb una resolució de 2048 per 1536. Això ens dona una resolució de 256 píxels per polzada, una xifra molt alta respecte a altres tauletes. Això també és més que el Full HD. També en aquesta pantalla l'inconvenient que té és que s'embruta molt, si posem la mà s'embruta moltíssim i s'ha de netejar, és un inconvenient que té. Té una resolució boníssima aquesta pantalla, tant per jugar com per mirar multimèdia, i va molt bé. Per la part de darrere hi trobem que mana el logotipo d'Apple. També hi trobem la càmera de 5 megapíxels, que encara que sigui un número baix, dona resultats excel·lents. També hi trobem la informació del dispositiu i un altaveu bastant gran, que no es veu molt però és gran. A la part de la dreta hi trobem el botó de volum i també hi trobem el botó de bloqueig. A la part de sota hi trobem un connector de 30 pins que tant serveix com per carregar l'iPad, tant com per fer informació amb l'ordinador. A la part esquerra no hi trobem res. A la part de dalt hi trobem el jack de 3,5 mm, el botó d'encès i apagat i una cosa que a mi no m'acaba d'agradar, que és que el micròfon està aquí dalt i per tant per fer una gravació d'àudio hem de fer així. I no és gaire, no sé, és rar. Ara que hem parlat de com és l'iPad per fora, anem a parlar ara de com és per dintre. Disposa d'un processador A5 GB a 1,1 GHz. Disposa de 4 nuclis per moure els gràfics i té una bateria amb una autonomia de 10 hores, una memòria RAM d'1 GB i ara que hem acabat de parlar del hardware anem a provar el rendiment i la multimèdia d'aquest dispositiu. L'encenem i com podem veure tenim l'última versió d'iOS, la versió 7.0.4. El desbloquegem i com veieu no hi ha res encès, tot perquè podem donar-li el màxim rendiment. Anem a provar primer una aplicació que tots utilitzem, com el Twitter, i com veieu no estem connectats a una red wifi i va bastant ràpid en carregar-se i va una aplicació de Google que tots fem servir per buscar vídeos. Anem a mirar com s'obre YouTube i buscarem un vídeo pel tema de copyright, busquem un vídeo de YouTube mateix, com pot ser el Rewind del 2013. Rewind, YouTube. Com veieu, bastant ràpid, anem a donar-li i posem el dispositiu en mode vertical, pantalla completa i com veieu no ha trigat gens en carregar-se i ha anat molt ràpid. Anem a fer una cosa que tots fem dia a dia, anem a navegar per internet, en aquest cas no utilitzarem una aplicació de Google sinó que utilitzarem el Safari, el navegador propi d'Apple. Anem a buscar la nostra pàgina web, Tec Català, i com veieu va bastant fluid en carregar-se, va molt fluid i aquí tenim un article i com heu vist podem fer zoom, va molt bé, o sigui no tenim cap retras i la pantalla es veu perfecta gràcies a la seva pantalla Retina i no tenim cap queixa respecte a l'apartat de navegar per internet. Ara anem a provar un joc i anem a provar un que li doni molta xitxa en aquest dispositiu. Jugar és una cosa que no ho fan tots, no ho fa totes les tauletes amb la mateixa fluidesa. Està sortint la pantalla d'inici d'IA i això és el que triga tots els dispositius, mentre s'inicia aprofita per carregar, ja podem jugar. Jocs de la setmana, va perfectament, no se'ns està... Juguem amb el Barça, anem a provar. Va molt ràpid, no tenim cap mena de lag, anem a jugar amb la samarreta de la senyera, s'està carregant. Ja podem jugar. Com veieu els gràfics són molt bons, no hi ha cap ralentització. Veiem aquí el 3D i podem fer una jugadeta. Com han vist, estan jugant a l'Atlètic Madrid. Va bastant bé, no hi ha cap problema. Anem a fer una falta. I com podeu veure va molt fluid, no hi ha problemes.
i els gràfics, gràcies a la pantalla retina, són molt bons. Va quasi com un dels millors dispositius, també molt quotidiana. En aquest cas utilitzem la pròpia d'Apple, són els mapes, i està molt bé perquè ara incorpora com a novetat també el 3D. Anem a la Sagrada Família, anem a mirar un edifici emblemàtic de Barcelona. Barcelona. El port mateix, bueno, aquí mateix. Anem a mirar un edifici, un lloc qualsevol. Triga una mica en carregar-se, però és normal perquè ha de carregar les 3 dimensions i, com veuen, va bastant fluid. Crec que la meva opinió és que és millor que el de Google i és més complet. O sigui, el 3D, per exemple, les 3 dimensions són més completes. Com veuen, és molt fluid, també es veu molt bé gràcies a la pantalla retina. I si a més afegim el tema de les 3 dimensions, és una aplicació molt completa, però li falten algun element de Google com l'Street View. Ara anem a passar a una aplicació de rendiment. En aquest cas, com no hi ha l'Antutu, provarem el Geekbench 3. No podem comparar-lo amb Tutu, però més o menys aviam quin és el resultat que ens dona una puntuació i aviam si es pot comparar amb altres dispositius. Anem a provar el processador. Aquí ja tenim la puntuació, ens ha donat 499, que és la puntuació total comptant tots els processadors, i anem a tancar i anem a provar la càmera. Aquí tenim les imatges, en aquest cas és una foto interior, com podem veure els resultats són bastant bons. La següent foto, la que tenim aquí, és una foto macro, com té uns resultats excel·lents, és molt bona en macro, i aquí hi ha una altra foto en exteriors, una foto normal, els resultats són molt bons també, i cal destacar també la contrastació de colors. Això és una foto de nit, està molt contrastada i també té uns resultats bastant bons. I ja acabant, anem a destacar 3 aspectes positius i 3 aspectes negatius de l'iPad. Com a negatius, comencem fent negatius, és que té un pes de 651 grams, algo que és bastant pesat comparat amb altres tauletes. També la pantalla s'embruta moltíssim, quan la toques acaba plena d'editades, no hem fet gaire cosa i està plena d'editades, i també no m'ha agradat l'aspecte de personalització, que a diferència d'Android, que és superpersonalitzable, totalment personalitzable, iOS no m'agrada tant perquè és molt poc personalitzable. En els punts positius hem de destacar la pantalla, que té una resolució increïble, el disseny d'aquest dispositiu, m'encanta també el sistema operatiu, i també puc destacar un aspecte que és molt important, que és la fluïdesa, que és capaç de moure totes les aplicacions sense cap mena de problema. Doncs com a conclusió, puc recomanar l'iPad si té un pressupost molt alt, perquè és una de les tauletes més cares, qualitat-preu no és gaire bona cosa. Has de voler un iPad si no hi ha opcions més barates, Android, o si no també te'l pots comprar a segona mà, però és molt car, el preu és un dels avantatges també de l'iPad que no hi cabia. I espero que us hagi agradat aquesta review, que la voteu, m'agrada, preferits, i fins la propera, subscriviu-vos.